es dugueren a terme durant el segle XIX, quan desapareix definitivament la illeta de cases del mig que separava les places del Baumar i de la Cortera, on ara hi ha la plaça. Des d'aleshores, la plaça Major ha estat reformada en diverses ocasions, la darrera de les quals va ser l'any 1991. A començament de segle arribà l'electricitat. El 24 de juliol de 1912 es van encendre per primera vegada les bombetes d'enllumenat elèctric del poble, a la plaça Major. La primera central telefònica s'ubicà a un local de l'antic carrer Major i l'any 1936 ja tenia 85 abonats. A la plaça Major fan moltes fires com ara la Fira de la Tardor, últim diumenge de novembre. Cada any va sobre una temàtica diferent. Els últims anys ha tractat sobre l'arròs o la Fira Nocturna de la Patata. Els restaurants i bars elaboren un pla amb patates. Se celebra al juny i hi ha variacions de la data concreta segons l'any.